Concha i Vicent estan molt preocupats per la seva gossa Sara, que últimament té una expressió molt trista. Sara es muy buena, muy noble, una persona. Sara es una persona y uno más de casa. Le decimos, ponte Panchi, y se pone patas para arriba. Y el que la conoce, pues nada, sabe lo buena que és, lo lista. Sara té problemes a la pell des de fa uns mesos, sobretot a la cara i les potes, i han de determinar si són problemes d'al·lèrgia o si té alguna altra malaltia. Me gustaría pues, que hiciera una vida normal, que no tuviese alergia sobre todo en los ojos y en las orejas. Y dentro de que tiene ahora 8 añitos, pues que hiciera una vida normal. Els han donat un diagnòstic negatiu i volen una segona opinió del seu veterinari de sempre. Quant de temps? Com estem? Què passa? Aquí tenemos a Sara. Quant de temps, Sara? Veas un vistacito. Quant de temps? Que tiene... Molt bé, Sara. Pues... Hemos notado la piel con mucha alergia y los ojitos. Vale, pues no se preocupe. Ho anem pa dins i ara m'ho comenteu tot i li fem l'exploració. Molt bé, passem. Germà explora Sara per eixir de dubtes. Con el tema que estic mirant ara en els ulls, ja heu notat si ha perdut visió? Sí, sí. Vale, veu menos, ¿verdad? Sí, porque cuando le doy sus, digamos, premios, las galletitas de estas para premio, además con las farolas, con los árboles, en casa... Jo la meva primera impressió és que tenim així un procés crònic, possiblement, de trasfondo al·lèrgic. Però això no és res, necessiten moltes més proves per a descartar qualsevol malaltia. La producció de llàgrimes ens donarà alguna dada. Vale, pues aguanteu-me... No te van a hacer pupa, ¿no? Aguanteu-me en quan jo diga... Vale, conteu-me un minut. Pues mira, la secreció de llàgrima en l'ull dret, en principi, és normal. Entonces, esta queratitis possiblement vinga per el problema al·lèrgic que tinguem o, bueno, anem a descartar les altres malalties també, però, bueno, per falta de secreció de llàgrima no és. I continuen descartant símptomes. Ella tiene muchos picores, muchos picores. Està contínuament rascant-se, Sí. el cap contra la paret també i en les pates. Exacto. Contínuament. Vale. I a ella no li podem explicar que si es rasca fort es pot fer molt de mal. Continuem amb les proves veterinàries per tal de saber per què Sara fa aquesta cara tan trista. Però no se li fa mal per res. Per a ella és com si fos una carícia un poc més forta i ja està. Molt bé. Molt bé. Estem fent el raspaet i ja està. Amb este raspat de pell aconseguim una mostra fiable per veure si aquesta irritació es deu a l'efecte d'algun paràsit. I ara una prova que no li agrada a cap gos, l'extracció de sang. En un moment sabrem si té alguna malaltia transmesa per un mosquit o una caparra com la leishmaniosi. En estos test li hem descartat aquestes 6 malalties perquè ha eixit negatiu a tot. En general, bien. De momento sí, ¿vale? Lo únic que anem a fer ara és sedar a la gossa i fer-li, agarrar-li unes mostretes de pell, perquè això requereix ficar-li uns puntets i lògicament la tenim que sedar per a fer això. I arriba l'última prova per a Sara, en la qual l'hauran de sedar. Passem al quiròfan per treure-li una mostra de pell per a una futura biòpsia. I així Concha i Vicent hauran d'eixir fora i esperar. No ha nacido nunca por ninguna circunstancia, de hecho ella así enfermedades no ha tenido. En los 8 años que tiene no ha habido ninguna necesidad más que ahora hasta este momento. Estaba nerviosa porque hemos pasado con ella, pero ya claro, cuando la han sido de Italia nos hemos salido y al estar con el veterinario, pues nos echaba de menos, ya quería nuestra compañía, vernos. És una prova molt senzilla, la gossa no pateix gens, 2 puntets i la pell de Sara ni se'n ressentirà d'esta operacioneta ni de res. Me he entrado con susto, con miedo, con
temor así por dentro, que con Vicente, mi hijo, íbamos comentando, no hemos hablado nada en todo el camino, porque no sabíamos con lo que nos íbamos a encontrar después de... Y ahora, pues, cuando nos marchemos, pues, muy contentos. Ja s'ha despertat per complet. Com estàs, Lobo? La teniu així. Com estàs, perrillo? Jo penso que anirà tot bé, perquè havent descartat el tema infecciós, que era molt important, el tema de la salut a nivell d'anàlisis està prou bé, entonces jo penso que aniré bé. Vale. La família al complet se'n torna a casa amb esperança. Pareix que Sara no està tan greu com es pensaven i que d'ací a uns mesos es recuperarà.